Quins nervis, avui, Nil. Sí. Chelsea-Barça, i semifinals de Champions, mare meva. Jo aquesta nit ja no he dormit, tu. Això és la beguda aquesta de civada, que m'agrada a mi, de Vegetàlia? Sí. Val. És que aquí al parc, amb un tetrabric, se'm ve amb una altra cosa, eh? Home, no, això sa. Val. Això va molt bé per després de fer exercici, saps? Ah, val, per després de fer esport, doncs, molt bé. Sí, a més, la penya que anem, doncs, tenen equips de futbol i això, i estaria bé que participessis. Val, sí, doncs, espera que me'n poso més, eh? Ens quedem a veure el partit, oi? Evidentment. Val. Salut. San Iniesta. Penya. Avui som a Barcelona, concretament a l'Eixample dreta, perquè avui, atenció... Chelsea-Barça. Molt bé, Nil. Semifinals de Champions, Chelsea-Barça, i ho viurem a la penya barcelonista de les 5 copes. Ah, doncs aquests ho deuen celebrar bé, no? No, va per aquí, lo de les copes. Va perquè el 53 el Barça va guanyar 5 copes, es va crear la penya. Ara, la Lliga, la Copa Latina, la Copa Eva Duarte i la Copa Martínez Rossi. Bueno, és Martínez, ja t'ho havia dit, jo. Que no va per aquí, jovent sempre pensant el mateix. Avui patirem. Aquesta és la segona penya que es va fundar a l'estat espanyol. Per tant, tenen molta història. I tenen uns 400 socis, 350 dels quals són jugadors de futbol dels seus equips. Són esportistes, aquests. Déu-n'hi-do. Bé, Llucià, ara ja no tens excusa per no cremar una mica, que fa dies que t'ho dic. Sí, però saps què passa, Nil? Que jo m'he informat i el nivell dels equips de la penya de les 5 copes és molt alt. Són molt bons. I jo baixaria el llistó. No cal. Ja, i per què no t'apuntes al Prebenjamí? El Prebenjamí. Aquí sí que destacaria. Vacilades les justes, eh, cosinet? Vinga, tira. Prebenjamí. Do you remember the silver walks? You used to shiver and I used to talk. Then we went down to Times Square, and ever since I've been hanging around there. Per tant, avui coneixerem la penya barcelonista de les 5 copes, que no té res a veure amb el tema de les copes del drinking. Coneixerem la cantera d'aquesta penya, que tenen un munt d'equips, i també el padrí de Víctor Valdés. I em deixo alguna cosa. I les semifinals de Champions, Lucià. Exacte. Chelsea-Barça. Chelsea-Barça, exacte. Ara ja m'han entrat els nervis. Per cert, has portat la samarreta, oi? Ja sabia jo que em deixava alguna cosa. Molt bé. Ves sumant. Tu ves fent. I t'has deixat la samarreta. Regi, Josep. Hombre, Llucià, què tal? Què tal? Tot bé? Presento un Nil, el meu cosí. Hola, encantat, Nil. Com anem? Tot a punt? Molt bé. Josep, tenia ganes de conèixer-te i de conèixer aquesta penya, perquè podríem dir, o almenys jo podria dir, amb la meva modesta opinió, ja que porto uns quants dies coneixent penyes, que sou una penya diferent d'un altre tipus. Sou una penya més social, vosaltres, no? A veure, explica'm una mica, com et definiries? Bueno, de fet, som una penya purament esportiva. No? Nosaltres ens dediquem al futbol base, comencem amb escola amb nanos de 4 anys sí. I acabem amb juvenils de tercer any, que acostumen a tindre 18-19 anys. La nostra penya no és social perquè el temps ja no ens ho permet. Clar. Sí que hi ha socis, evidentment, però és netament esportiva. És a dir, no teniu temps de fer allò que m'agrada tant a mi, Nil, de les botifarrades, les calçotades... Bé, si ens agradaria. El que sí que ho fan és els equips per separat. Ah, de vegades s'organitzen quan hi ha una paradeta a la lliga perquè sí. El seu equip descansa, per exemple, doncs s'organitzen entre ells i van a fer... Però no aquí. No. Aquesta penya, per tant, ara m'explicaràs, s'ocupa d'organitzar tot el percal de tots els equips de futbol que teniu. Exacte. Però aquí què més hi fa? Bueno, bàsicament veiem partits de... Els visionats. Sí, veiem els partits del Barça, especialment. Sí. Ens agradaria veure els del Madrid, si sapiguessin que perd. Ah, si ho poguéssim saber abans, també ho faria jo, clar. Sí. Però com que no ho sabem, sí. Pues... ja no els mirem. Ja no els mirem. Adéu, deixem estar. Bàsicament, entren molts crios quan s'acaben els entrenaments o quan arriben. Sí. Inclús molts pares, vull dir, s'asseuen aquí a xerrar una estona.
Els entrenadors, m'imagino. Els entrenadors també, sempre que acaben d'entrenar venen aquí, que si un és millor que l'altre. Bueno, el que passa és que ells no saben l'opinió que jo tinc. Però, bueno, val, però hi ha una formació pels entrenadors? O com naturalment. Va? Si tots els entrenadors estan titulats, com a mínim tenen el títol de monitor, sí, que és un títol que dona la Federació Catalana. Vull dir que tenen que anar amb uns cursets cada dia i al cap de dos mesos. És el primer pas per tindre una titulació superior. I quantes categories teniu, ben bé? Bueno, comencem a escola. Aquest any són els més petitons són del 2007, que estan més per jugar amb sorra que per jugar a pilota, però bueno, comencen... És una mica la iniciació d'estar en grup, no? De formar la convivència, part, sí. La convivència, de formar un grup, que ells són importants i els seus companys són importants per aquell jugador. I acabem a juvenil de tercer any, que, com us he dit... Per tant, uns 30 equips? 30 equips, junts, sí. La penya barcelonista 5 copes, com neix? I per què es diu així? Explica-li. Neix perquè el Barça, la temporada 51-52... O 53? No, era la 51-52. No, perquè nosaltres vam néixer l'any 53. Bueno, ara em faràs dubte, vull dir. Aquella època, eh? Sí, diguéssim que per aquell temps... Sí. Va guanyar les 5 copes que hi havia en litigi a Espanya i a Europa. I aleshores un grup de socis del Barça pues, va decidir de muntar una penya, d'organitzar una penya, com ara hi ha hagut la de les 6 copes, per exemple, que també existeix una penya. No? Esteu potser... germanats amb aquests o no? No. Encara? No. Ja tardeu. Sí, escolta, sí. A més a més de xarxes socials també tenen Facebook, està molt bé que estigueu allò activats, i també m'imagino que clar, amb tot el jovent que teniu, tots es deuen estar enganxats allà. Sí, tu Facebook, què? Facebook. Bé, home, Facebook bo. Facebook bo, molt bé, aquesta seria la frase. Sí, t'haig de posar una mica de pressió i m'has de demostrar que ets un bon president abans no acabis el teu mandat, o l'allarguis. Bueno. Obrirem l'aixeta amb els amics de Hansa i et posarem la pressió. Vinga. Obrim l'aixeta amb Hansa, l'aixeta oficial del Barça. A veure, Josep, tres preguntes complicades avui, eh? Bueno. Hem de parlar, evidentment, de l'època de les 5 copes, si sou la penya barcelonista de les 5 copes, no? A veure, de tots els jugadors que van participar en el Barça de les 5 copes, només n'hi va haver un que va disputar tots els partits de Lliga, tots. Qui va ser? Opció A. Ja la saps? No, digues. Manchón. Opció B. Kubala. Opció C. Biosca. Suposo que el Kubala. Suposes? Ja, digue'm que el Kubala. Digue'm que el Kubala, jo t'ho canviaria. Sí. El Biosca. Pues el Manchón. T'he dit el Biosca, eh? Pues potser el Biosca... Potser el Biosca! Molt bé, president, vinga, en tenim una. Bé, presi, bé. És el Biosca, sí. Vas dir de pas que encara no hi anava jo als partits. Ah, no, clar, no. Però no, l'has encertat a la primera. Segona pregunta. Durant un dels enfrontaments de Lliga del Barça, que va aconseguir la major golejada, va fer un 9-0 contra l'Sporting de Gijón, això va ser les Corts. Qui va ser el màxim golejador d'aquell partit i quants gols va marcar? Atenció, que és espectacular. Va ser Kubala, opció A, amb 7 gols? En un partit, va fer 9 al Barça. Opció B, va ser César, amb 5 gols? O opció C, va ser Manchón, amb 4 gols, cadascú, juntament amb Besora? En teoria, a César tindria que ser, no? Com? Quin has dit? El Manchón, potser? Kubala. No, el Kubala. El Kubala, molt bé, em sent. Va, sí, senyor, home. Molt bé. Bueno, i que, per cert, els nets del Kubala han estat jugant aquí fins fa poc. Sí? Sí. Bé, ho ha deixat per l'última, però sabies que era el Kubala amb 7 gols, eh? 7 gols va marcar aquell partit amb les... De dues formes, el César normalment... Home, no, sí, sí, és veritat, era el que marcava la diferència també amb això, eh? I la tercera pregunta, que vas molt bé, Presi. Creus que sí? Quin era el sobrenom del mític davanter César? Opció A, el Melenas... Opció B, el Pelucas. Opció C, el Correcaminos. Seria el Correcaminos. Un moment, és que... No. T'ho torno a repetir, eh? Ja. César, el sobrenom que li posaven. Opció A, el Melenas. Opció B, és aquesta, el Pelucas. Opció C, el Correcaminos. Home, evidentment, el Pelucas. El Pelucas, molt bé, sí senyor. 3 de 3, ets un bon president. Queda claríssim. Bueno. Que en època tenim alguna llacuna, però no passa res. Abans de marxar... Sí, a la porta he vist que hi ha un cartell que posa si vols jugar a futbol, truca'ns. No l'hauríeu de canviar? Per al jugador? Qui hi ha? Bojan. Sí, però...
El Bojan porta la samarreta de la Roma per al cor del Barça. Sí. I això és fonamental. Vull dir, de vegades a la vida, per circumstàncies, tens que fer coses que normalment no faries. I crec que és una d'elles. Aleshores, per mi personalment, el Bojan continua sent del Barça. Doncs escolta, us deixo amb aquest debat. Molt bé. Ara tancarem l'aixeta de Hansa i sí. Jo me'n vaig. El camp és molt lluny? No, no, el tens aquí al costat. A més, hi ha gent entrenant. Perfecte. Dir... Que allà m'esperen, em sembla? Sí, el coordinador crec que t'esperen allà. Una altra personalitat, eh? Ara el president, ara el coordinador. Molt bé. Tanquem l'aixeta de Hansa. Vinga, fins ara. Hansa, l'aixeta oficial del Barça, ha patrocinat aquest espai.